Les Jornades Europees de Patrimoni és una activitat que va començar a organitzar el Consell d'Europa l'any 1991 i que actualment ja hi ha més de 40 països apuntats. Aquestes jornades tenen més de 20 milions de visitants cada any, repartits en tots aquests països. A Catalunya, aquestes jornades les organitza la Generalitat, l'Associació de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, conjuntament amb alguns centres d'estudis. Els municipis s'impliquen molt, obren tota una sèrie d'espais de gran interès patrimonial que sovint estan tancats als públics. Cada any s'intenta ensenyar coses dels equipaments culturals de la ciutat i museístics, coses que la gent no coneix. Algun any el primer any es va ensenyar les voltes, que és la teulada del museu, que normalment això no es pot visitar, i aquest any s'ha decidit ensenyar els magatzems on es guarden totes les peces del museu, les reserves, el taller on es fan les reparacions, el taller de restauració, i els dipòsits, que era on hi havia abans l'aigua, per poder fer funcionar la màquina de vapor del vapor Aimeric Amat i Jové. La gent se sorprèn molt perquè veu que aquí treballa gent, això no és museu, no forma part del museu però no és visitable normalment. Per tant, poder veure coses que normalment no es poden veure està molt bé. La Casa Batlló hem organitzat un concurs de pintura sota el lema de què veus, què t'imagines, per recollir el que els més petits senten sobre la Casa Batlló. I amb aquesta iniciativa el que volem aconseguir és apropar-nos als més petitets, als nens, per veure què en pensen, què s'imaginen, què hi veuen. Nosaltres pensem que una experiència amb Gaudí per als nens petits és molt enriquidora i per nosaltres també, perquè ens explica d'alguna manera com ells la veuen, com ells la somien, potser com la imaginava Gaudí en el seu moment. No tots estem acostumats a anar a veure museus, anar a veure monuments, jaciments arqueològics. A vegades, sovint, fins i tot ens pot semblar molt tècnic. No, les Jornades Europees de Patrimoni pretenen apropar-nos i justament aquests concerts, aquestes activitats que hi fem, aquests tallers, fins i tot aquesta manera d'explicar què va passar en un lloc concret és el que fa que aquestes jornades siguin diferents i que qualsevol persona es pugui interessar. El patrimoni és identitari i estem en una fase molt identitari pel nostre país. És interessant que el coneguem i que l'estimem. El patrimoni pot ser molt divertit.